Avui preparem suquet d'aranya d'escap negre amb allioli negat. Per fer-la necessitarem 1,5 kg d'aranya d'escap negre, 1 kg de patates, una ceba, 2 tomàquets, 3 grans d'all, julivert, oli d'oliva verge extra, sal, pebre i aigua mineral o filtrada. Les aranyes les hem pescat nosaltres, per tant començarem per netejar-les tallant el cap, escatant i filetejant. Això podeu demanar que us ho facin a la peixateria. Amb els caps i les espines prepararem el brou i amb els filets prepararem el suquet. Per fer el brou, començarem per agafar una olla i posem oli i afegim els caps i les espines, una ceba, un gra d'all, una branca de julivert i comencem a escalfar. I quan el peix se'ns comenci a agafar en el fons, afegirem l'aigua. Quan arranqui el bull, escumem i deixem bullir uns 20-25 minuts. Passat aquest temps, parem el foc i el deixem reposar mitja hora. Mentre, ratllem els tomàquets i piquem la ceba no massa petita i ho reservem. Els filets de l'aranya els tallarem a trossos no massa grans i els anirem polint mirant que no ens quedi cap espina. I ja ho tenim a punt per començar el suquet. Començarem per posar oli en una cassola i afegirem la ceba i l'anirem coent a foc suau. Quan la ceba estigui mig feta hi afegirem el tomàquet ratllat i el continuem coent a foc suau. Si cal, si veiem que ens queda un pèl sec, com a tots els sofregits, hi podem afegir una mica de vi ranci. Mentre, pelem les patates i les esqueixem, no les tallem. D'aquesta manera deixaran anar més midó i ens espessiran més el suquet. Quan el sofregit sigui fet, hi afegirem les patates. Els hi donem un parell de tombs per barrejar-les bé amb el sofregit i afegim el fumet. Salpebrem i deixem coure uns 15 minuts. Salem el peix i passat els 15 minuts el posem a la cassola. El deixem coure un parell de minuts. Tapem la cassola i apaguem el foc. El peix es courà amb el mateix calor residual. Preparem un allioli negat i uns minuts just abans de servir rectifiquem de sal la cassola i afegim l'allioli. El deixem coure un parell de minuts i afegim all i julivert pel damunt i el podem servir. I ja el tenim, un altre suquet de pescadors, econòmic i boníssim. Si us ha agradat, no oblideu donar-nos un like i si us subscriviu rebreu un avís quan publiquem noves receptes.